La comunitat educativa de l'Escola Sagrada Família i l'Ajuntament de la Llagosta reclamen a la Generalitat una reforma integral i urgent del centre educatiu. Aquesta és una reivindicació que s'arrossega des de fa més de 20 anys. La sala polivalent, coneguda com a Centre Cultural Antic, fa uns anys que està tancada pel seu mal estat amb humitats que ha provocat forats en el sostre i presenta goteres. El menjador també presenta deficiències en una sala petita on hi ha la cuina i les taules per menjar l'alumnat. A més de tot això, les aules de la Safa també tenen humitats, que són un mal de cap pels prop de 300 alumnes del centre educatiu. El centre cultural el van tancar perquè, ja ho has vist, el sostre es cau, però a trossos, no és viable fer res i el pati i les classes a dalt, i ho van clausurar. L'Ajuntament va decidir que ho clausuraven perquè no era ni viable ni segur per ningú estar allà. I el menjador, portem uns anys que l'informe de sanitat és desfavorable perquè no és un menjador adequat per ser menjador, no tenen una pica en condicions. El lavabo està junt on mengen els nens, són més o menys uns 300 alumnes, és un menjador de 12 taules i no hi ha espai per tot. El menjar entra per la misma porta que entren els nens, que entren els monitors, que entra tothom. També la pista poliesportiva de la zona de primària presenta deficiències amb esquerdes en la superfície. Davant aquesta situació, l'Ajuntament s'ha vist obligat a fer obres de manteniment a cada curs al centre educatiu, però aquestes ja són del tot insuficients perquè el mateix centre educatiu ja demana una reforma integral de les zones de primària i infantil. És veritat que l'Ajuntament va fent coses, però coses que gairebé no resulten en res perquè les parets, per més que pintin, es cauen perquè hi ha molta humitat. Això és una estructura que tenen que fer una reforma, no un manteniment, sinó una reforma. I això té que ser la Generalitat, no l'Ajuntament. L'Ajuntament no té medis per fer ni diners per fer una reforma d'aquest calibre. No fem manteniment, sinó que ja traspassem aquesta línia del manteniment perquè, evidentment, hi ha coses que no es poden mantenir i s'han de canviar i l'Ajuntament ja directament fa inversions en diferents qüestions. Creiem que no ens pertoca que els recursos dels veïns i veïnes de la Llagosta no haurien de formar part del que hauria de fer-se responsable econòmicament la Generalitat de Catalunya, però nosaltres no deixarem tirats els veïns i veïnes, els pares i les mares i sobretot aquests alumnes i professors que necessiten que l'escola estigui millor. Aquesta setmana la direcció de l'escola, l'AMPA i l'alcalde es van reunir amb la Generalitat per transmetre la reclamació de la mateixa comunitat educativa, que considera urgent però que arrossega des de fa anys. Encara recordo el primer any que vam haver de comprar radiadors nous perquè començaven les classes sense tenir calefacció a infantil. I són coses que com s'ha de fer nova, no anem fent arranjaments, no anem fent inversions. Mireu, ara no fem inversions i per no fer aquestes renovacions i inversions que ha d'anar renovant la Generalitat, tenim una aula que s'enfonsa i un auditori que s'enfonsa. La direcció de l'escola, l'AMPA i l'Ajuntament consideren imprescindible una reforma integral i urgent del centre educatiu per solucionar les deficiències que s'arrosseguen. A més, l'Ajuntament s'ha posat a disposició del Departament d'Educació de la Generalitat per col·laborar en tot el que calgui per facilitar i acompanyar el projecte de reforma integral.